Els paraigües, que avui han tingut un protagonisme destacat per la pluja, i els penjadors de roba són uns objectes quotidians als que no els donem cap valor artístic. Però l'artista Matilde Belda ha fet tot el contrari. Els ha agafat com a protagonistes de l'exposició que ha organitzat el Centre Cultural Sant Josep dins el 6è cicle d'art contemporani dedicat a dones creadores. Qui ha dit que els paraigües només serveixen per no mullar-nos quan plou? Sinó que li preguntin a l'artista Matilde Belda. A través del joc amb el paper de seda i el ferro de 7 paraigües, la majoria propietat del nucli familiar, l'artista pretén explicar als visitants que els paraigües ens poden ser útils en més d'un aiguat. A vegades ens cauen moltes coses, no? del cel, i no precisament és aigua. Llavors el referent del paraigües, no? D'aguantar, de suportar, el que ens cau. Les sensacions i els objectes del dia a dia són fonamentals en l'artista. A més de paraigües, els amants de l'art poden trobar-se a l'exposició Els penjats i els que no, 27 penjarrobes, on l'artista penja les idees i les il·lusions, a més d'11 caixes, amb poemes de la difunta escriptora Yael Languella, amiga de l'artista. La figura de la família també és fonamental en Belda. D'aquí els dos quadres en paper de seda, dedicats a la seva filla, i el cotxet en record a la seva infància, en homenatge al seu pare. Jo tenia una peça de fa 10 anys que la tenia feta i que havia de venir aquí, a aquest centre. I per raons que, bueno, no es va fer aquella exposició, i jo la tenia a l'estudi, la tenia feta, i em faltava només col·locar el que és l'ornamentació interior. Però, bueno, tot estava pensat, perquè la roba ja la tenia comprada de fa molt de temps, de llavors, vaja, quan vaig desfer 3 palers per fer un cotxet. I, bueno, ja el tenia a l'estudi, i quan el Ferran m'ho va comentar, doncs jo vaig pensar, la peça que anirà a aquesta exposició, doncs és el cotxet, perquè és el que es va quedar penjat. El particular laboratori de Matilde Belda, un artista de vocació. Als 40 anys va decidir endinsar-se en el món de la pintura i 10 anys després en el de l'escultura. Ara en té 59 i força experiència. Ella és una de les artistes locals que ha participat en la mostra passebrista de l'Hospitalet. De fet, al taller les seves creacions comparteixen protagonisme amb pessebres d'altres anys. El que celebrem és el naixement de Jesús. I la peça que sempre ha d'haver-hi és un bressol. A vegades he fet la simbologia de Josep i Maria, però, bueno, en aquest cas, doncs, presento aquesta forma vertical que es treballa l'espiritualitat. No? Aquest estel ens marca el camí cap a Jesús. La sorra, una Nadal escrita, la simbologia té un paper molt destacat en la seva obra. Amb la paraula paz, doncs, forma el pessebre, d'una manera molt senzilla.